com a càrrec de confiança polític, funcionalitat, jo crec que era com a tècnic. I direm junts i me Si vols que aparti el cotxe, no ho dius. Sí, està que fon banda, no? va ir a Europa i des de presidència. Això és igual que Santana també, que va fer un punt. És un punt estratègic també pensem per a la recollida de dades. Així plou moltíssim i per tant és un punt creiem que molt interessant per recollir dades sobre la pluviometria, tot el que se vulgui fer d'humitats. Creiem que en aquest emplaçament concret podem tindre quantitats realment sorprenents i que per a qui no conega bé aquestes singularitats del clima valencià poden ser molt assombroses.